moments jo voldria estar partint síndries en un vell poble anomenat el de Leid. Perquè, com tots sabem, l'art de partir síndries amb el cap és una cosa que tothom voldria fer. Per tant, el que voldríem dir amb aquesta gran pel·lícula, qual intervingut, i tinc l'honor d'intervenir, és que... Ai, que guai que sóc. Discoteca! Ha ha ha!